una ficció, és una ficció, és una ficció, i jo no faria mai el que fa aquesta protagonista, però té moltes coses de mi i de la gent que m'envolta, que m'ho copio tot. Ara estàvem dient, ara has fet un rotllo literari, eh? Vale? Jo estic pensant, com que estem en una bíblia, fotré un rotllo literari, però quan, si m'enrotllo molt, ja parlem d'altres coses. Vale? Però què passa amb una novel·la així? És una primera persona, com dèiem, una primera persona. Ara us dic 10 minuts de 3 tonteries i després, ja voleu, si voleu, xerrem. Vale? De llibres, d'altres coses, etc. Una novel·la en primera persona, en què es diferencia d'una novel·la en tercera persona? És molt senzill. En tercera persona, el narrador és Déu, nostre Senyor, i ho veu tot. No? El narrador diu, som a la biblioteca i pots saber què passa al cap de tots vosaltres, què està passant en aquests moments a Manresa i què està passant en aquests moments a l'altra punta del món i què passa al cap de la Montse. I ho diu, la Montse està, no sé què... Què passa en primera persona? Una altra cosa, és a dir, el qui parla és el personatge narrador. No? I per tant, no és Déu nostre Senyor, no sap què passa al cap dels altres personatges. És a dir, si en una novel·la comencem dient som a Castellvell i la tarima és de fusta, si això ho diu un narrador en tercera persona no hi ha cap dubte. Però, si ho diu un narrador en primera persona, si el narrador en primera persona diu em dic Pepet, som a Castellvell i la tarima és de fusta, el lector ha de fer una feina primer, ha de pensar, a veure... Si en Pepet és mentider, si en Pepet està boig, si en Pepet és daltònic, és a dir, el narrador en primera persona pot enganyar-te, conscientment o no. I aquesta és la gràcia i el drama i la joia brutal d'una primera persona, que tu has de pensar si el narrador t'està dient la veritat.